és tan fàcil com conèixer-los, no? I com a confiar en ells i donar-los l'oportunitat de triar, perquè moltes vegades la persona amb discapacitat no ha estat considerada merament com a persona, no? Sabem de tradicions i de models més biomèdics que amb les persones amb discapacitat només que estiguessin cobertes les necessitats bàsiques ja n'hi havia prou. Avui en dia ja hem d'anar més allà, estem obligats a anar més allà perquè la persona amb discapacitat és persona, pot triar, té gustos, té preferències i ara ens basem en això, en que la persona digui i expressi quines són les seves metes, els seus objectius i nosaltres ajudar-los a aconseguir-los. Jo crec que les persones amb discapacitat sempre han expressat. El que passa és que no sempre se'ls ha escoltat de la mateixa forma. Jo crec que ara s'està portant a terme una escolta més activa, perquè ara volem saber de la persona, volem escoltar els seus gustos, les seves preferències, les seves inquietuds i les seves metes. I jo crec que ara comencem també a conèixer molt a les persones amb discapacitat perquè com a persones individuals els hi prestem l'atenció que ells demanen, no? Des del seu silenci també moltes vegades. Jo en l'àmbit de la discapacitat me trobo molt a gust treballant. De fet, jo vaig començar com a monitora i quan vaig llicenciar-me i vaig ser psicòloga vaig poder seguir treballant aquí, no? I em sento molt realitzada perquè penso que la discapacitat intel·lectual és un àmbit que potser per la psicologia no està tan tractat, no? I crec que se pot fer molt amb aquest camp, no?